per on començar? Són les preguntes que dius, és així no com dius? Inicialment, com que els estudis de botànica estaven, diguem, centralitzats, en el millor sentit de la paraula, a València, i la botànica és un cos de coneixements extraordinàriament necessitat d'esforços i demés, i s'havia volcat tot ahir, havia tota una orla, que és el coneixement popular, el coneixement tradicional, els usos, els costums, els rituals, les creences, tot aquest camp. Qui s'encarregava d'això? Antropologia? S'encarregava botànica? S'encarregava farmàcia? Havia hagut aquestes persones que ha citat, farmacèutics, per exemple, que en el seu treball de camp veien relats com estaven al seu poble, Socorro mateixa, en el que veien que el coneixement botànic de la planta anava associat a coneixement que no era estrictament botànic o expressat en termes que no eren botànics. Vam tindre com a país, com a societat, la tremenda sort que aquesta gent ho anotara. Com havien fet Fontiquer en Catalunya i demés, anotaven això. I de sobte veies que anava formant-se, encara que d'una manera, diguem, no definida, anava formant-se un cos de coneixements. Després arribem nosaltres, que venim de fora, som de l'extraradi total, i per raons diverses. Uns perquè volen fer una medicina més arrelada a el que podria ser els costums, les tradicions o una idea de la natura com a un dialogant amb les persones, que a més dels coneixements científics que no descartaven, estava aquest altre diàleg en el que la natura i les persones, quan, diguem, se coneixien mútuament, resultava que havia un efecte positiu per als dos. I persones, no individus, col·lectius. I per tant un metge pot arribar i dir, ai, això té un component que per al meu estil de medicina paga la pena dedicar-li temps. Uns altres perquè eren professors. Jo no solament, jo soc químic de formació, bioquímic, diguem, com a especialitat, però la professió ha sigut professor de ciències de la natura. Claro, i ara, de sobte, te trobaves en què, i si és el camp dels alumnes, i dius, pregunteu el que cregueu que deveu preguntar, perquè entenc que el mètode didàctic més apropiat és que la pregunta i la resposta, el diàleg, ajuda a construir el coneixement científic, també. I te trobaves en una cosa curiosa. Allò que te preguntaven, tu no tenies ni idea. No tant perquè no t'ho havien ensenyat, sinó perquè allò que t'havien ensenyat era formal, coneixement formal. Les mitocòndries, la fotosíntesi, els cloroplastos, aquest tipus de coses, i després arribaves, i havies aprovat, havies fet la posició, però arribaves a l'hora de la veritat, i si és en canvi els alumnes, i te diuen, i aquesta planteta què és? I ara què dius? Fotosíntesi? Que mireu, què dius? El floema, el xilema? I havies de respondre, i volies fer-ho, a més, volies honestament fer-ho. Amb la qual dius, sí. I autodidacte, de manera autodidacta, molts. Vam agarrar físics també, a estudiar per a poder respondre i per a poder respondre-vos. I quan estudiaves veies que hi havia una altra font enorme de coneixements que no estava replegada en els llibres, que eren la gent del camp, en pastors, en llauradors, en dones de casa, Jo tenia alguns, diguem, antecedents, per sort. Un pare era de Busot i havia viscut allí amb gent del camp i, a part, sense prestar massa atenció, veies que anaven contant-te coses, fent previsions de com es comportaria aquest animal o quan apareixeria el fruit d'aquesta planta, o aquest tipus de coses, i de sobte comences a veure i dius, però, mare de Déu, senyor, si aconseguim connectar el coneixement científic amb el coneixement popular, dotem d'una mena de pont entre diferents escales del coneixement per la qual es poden transitar. I poden transitar els alumnes, però també la gent. De tal manera que quan vas després a una xerrada en un poble, pots usar les paraules d'aquesta gent. Quan t'entrevistes amb ells i parles amigablement, passa hores i hores, però seriosos, i veus que alguns pareix que siguin autèntics catedràtics en el sentit del que sabien i com sabien explicar-ho, i a voltes la sensació també d'estar asseguts en una càtedra, una roca, una pedra. Diu, sí, esto, quin catedràtic, però és que me passaria hores. Gastaves llibretes i llibretes de paper, te quedaves ja sense paper i sense bolígraf, de tant que havies passat. I aquelles persones gratuïtament t'ho donaven.
resultava que això tenia un potencial didàctic extraordinari. Un potencial divulgatiu enorme, però a més la quantitat de coneixements que hi havia el desbordaven. Que no estaven formulats en el llenguatge científic, que era la feina nostra. Quan ells te diuen i reses tres parenostres per a que passi tal cosa, doncs tu això ho traduïes, com fa vostè el parenostre? I contaves i ho traduïes en segons. Vull dir, eren coses relativament senzilles. Dos llenguatges en el que podíem ara fer la connexió. I de sobte comencem gent que provenien de camps distints i per diferents raons a entendre que en aquest context de coneixement popular de les plantes hi havia una riquesa extraordinària. I ens posem a això. Alguns, a més, ens posem a escriure, a intentar escriure, a fer algun programa en televisió. Elles, diguem, en ells conflueixen diverses coses. Una, la seva arrel fonamental, diguem, de gent que xapa a terra, que s'estima tot allò que ha viscut de xicotet, que no ha perdut mai el contacte, que no ha renunciat per aparèixer que era una altra cosa diferent per el fet de ser metge. Això és importantíssim. Un altre, el caràcter. El seu caràcter en el sentit de caràcter proximal. Era capaç de parlar amb la gent d'una manera en la que la gent se trobava còmoda. Això no és gens fàcil. Fer una entrevista en un entrevistador, diguem, de llibre o de manual, molt probablement aplica tècniques que van molt bé, evidentment. Però amb quin llenguatge, per exemple, parles? No únicament la llengua, importantíssima, els girs, saps? Les paraules, sinó en quin nivell de llenguatge te situes. Te situes de que ja tu ja ho saps i vas allí, com algú diu, a cobrir l'expedient, això ho detecten en seguida. Quan aquelles persones te diuen alguna cosa, quina és la teua manera de atendre a això. Fins i tot quan saps que s'han equivocat, que s'han enganyat, han errat o li s'ha fallat la memòria, com mos passa a tots. Però fins i tot en aquest moment, quina és la teua actitud? Perquè això ho capten, i el bloqueges o no. Aquell respondrà d'una manera o d'una altra. Te dirà moltes voltes, bueno, aquí li diem així, però realment, com que aquí li diem així? El que m'interessa és com vostè ho diu, com vostè prepara aquesta planta, com ho fa, quin dia. És igual en el reixiu del matí, a migdia? No, però aquí, això són coses antigues, te diran moltes voltes, vamos, això era més freqüent, però que coses antigues, això no vol dir que no siga bo. Podrà ser-ho o podrà no ser-ho, però no per ser antic és bo o per ser modern ho és. Parlem-ne. Quan arribaves a aquest grau de confiança en el que fluïen la mar de bé les paraules, les idees, les mirades, en el que ells s'havien agarrat i dit, sí, i està d'aquí. I vostè com li diria a aquell altre? Ui, això jo de xiquet me'n recordo i te contava, potser una contralla. Després, en el fons, potser només la tercera part de tot el temps que havies estat dedicant era el que tu podies traduir, per dir-ho així, a una cosa divulgativa. El que més dona. Tot el que més és el que feia que l'ambient, diguem, discursiu, dialogant, i per això Joan tenia, com el que diu, una especial forma de fer-ho, que captava en seguida l'enllaç. Enllaçava molt bé la gent, era molt agradable. Quan venia per Alacant moltes voltes, venia a casa, allí a compartir el sopar, quedar-se a dormir i tot això, i parlaven en ocasions de com fer-ho, perquè nosaltres també amb això érem aficionats. Una cosa és que érem intentar entendre aquest contacte que anaves, però partíem de zero. Nosaltres no havíem estudiat periodisme, per exemple. No sabíem com se formulava una entrevista i de les primeres a les últimes notem que hem canviat. Però en això, diguem, la manera de ser de Joan crec que li ajudava molt. A banda del seu coneixement, la seva capacitat de traduir el llenguatge popular, les formes, tot això, a un llenguatge comprensible per als que no eren d'aquest món concret. Però que resultava que era tan nostre, quan acabaves de llegir-lo, com si hagués viscut allà.